Sant Martí Sesgueioles estrenarà una nova parella de gegants que a hores d'ara s'estan acabant de construir al taller d'imatgeria festiva Toni Mujal, a Cardona. Dos gegants que se sumaran als dos que ja té al poble de l'Alta Noia, amb l'objectiu de promoure la creació d'una colla gegantera i poder participar en les activitats culturals del municipi i l'entorn. Els veïns i veïnes d'aquest poble han format part de tot un procés de creació dels gegants a través d'un procés participatiu. Les primeres preguntes que vam fer és que volíem fer uns gegants nous, però volíem saber la gent què volia. Si fer els mateixos idèntics que tenim ara, que són dos reis, un rei i una reina, o fer-los totalment diferents. Vam fer aquesta pregunta, va sortir que volien ser totalment diferents. Es va també demanar l'opinió de la gent sobre la mida, si el típic gegant alt o un de més petitó perquè pogués portar-lo doncs, noies joves o canalla. I al final va sortir que no, que es volia la mida gran. El que es va triar va ser la imatge. Es van fer tres grups de treball i cada grup va fer el dibuix del que volia que fos els gegants. Aleshores, amb el que era la dona, tothom va coincidir molt, que havia de ser Margaridor, la nostra, una pagesa, val? I el que va sobtar va ser que un dels grups va triar el cavall de l'escut de Sant Martí perquè fos la nostra representació. El Toni i la Montse segueixen treballant al seu taller de Cardona per acabar de donar forma als gegants, mentre les modistes ja treballen en el vestuari. Tot un engranatge de tasques que donarà com a resultat una nova parella de gegants. Estem a la recta final dels gegants, que és ja doncs, quan les modistes estan treballant per un cantó, dels cavallets... O sigui, això, nosaltres aquí, el que és la feina del taller la fem jo i la Montse, tot el que és escultura, pintura, disseny i organització, i després tenim un equip de dues modistes que fan tot el tema vestuari, un fuster que fa tot el tema de cavallets de fusta i fusteria, un ferrer que ens fa doncs, tot el tema alumini, un tapisser que fa totes les tapisseries del gegant per poder-los portar. O sigui que és un... Ara estem en el punt aquest que hi entrevén tota aquesta gent. La pandèmia del coronavirus, però, ha fet que tot aquest procés de creació s'endarrerís. Realment ja haurien d'estar acabats, però amb tot lo del Covid i tot això doncs, s'ha traçat la feina del taller i tots els encàrrecs, esclar, vam estar un mes parats. Esclar, aquest mes ha fet que es retracés tot, també tema de materials, que tot això doncs, que no arribaven. Una cosa i l'altra doncs, ha fet que s'atracés tot. La presentació al veïnat dels nous gegants s'havia de celebrar aquest cap de setmana, dies en què Sant Martí hauria dut a terme la seva festa major. Bueno, clar, amb el tema de la Covid, ells també han hagut de tancar molt de temps, va tot endarrerit. Nosaltres també la festa major fem tres actes molt puntuals i tampoc no farem la presentació dels gegants, vull dir que al final hem dit que, bueno, que com que el novembre és la festa major d'hivern, l'11 de novembre, doncs intentarem fer-ho, si ens ho permeten, intentarem fer-ho aleshores. El que sí que està preparat al municipi són els padrins per als nous gegants que esperen poder desvetllar ben aviat i que aquests puguin ballar per les places i carrers d'aquest municipi anoienc i dels municipis de l'entorn.